Ja entenc que aquí davant se sent bé, però si allà al darrere se segueix parlant, hi haurà gent que no ho sentirà. Nosaltres no podem millorar la megafonia. M'ha agradat i tot. Llavors, qui no vulgui escoltar, doncs pot anar més cap allà, que no passa res. I quan vulgui escoltar, que vingui i s'acosti cap aquí. Vinga, gràcies. Molt bona tarda a tothom a la cita del divendres davant de la presó de Tarragona per demanar la llibertat dels nostres presos polítics i el retorn a l'exili tant del govern legítim de Catalunya com de les persones afectades pels abusos democràtics del govern d'Espanya. Aquests actes són, com ja sabeu, els organitza el CDR Tarragona. Volem donar les gràcies a totes les persones que sou o no d'altres entitats i que gràcies a vosaltres feu possible que ens puguem reunir aquí cada setmana. L'objectiu del CDR, els Comitès de Defensa de la República, és aconseguir la República Catalana, sense pactes autonomistes ni passos enrere. El dia 1 d'octubre de 2017, el poble va votar i va decidir que volia la República, i això és el que volem. El CDR són persones que no volem enfrontaments, que creiem en la democràcia i el dret a decidir, i que lluitem per defensar el mandat del poble. Us recordem com cada setmana que aquí davant teniu la caixa de resistència que serveix per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats al govern d'Espanya. Anirem passant la guardiola per si algú pot col·laborar. Gràcies. Avui ens han comunicat una companya que té un negoci a Tarragona, té una pizzeria al carrer de Quibre Martí, és la Mercè, que ha rebut una postal on li diuen que deixaran d'anar al seu negoci com no tregui els llaços i que aniran a fer mal, bueno, faran, desprestigiaran el seu local. La Mercè, no sé si vau estar fa dues setmanes, és la que ens va fer una galeta dedicada per la festa que vam fer aquí. No sé, ens sap molt de greu i li volem donar un aplaudiment i un recolzament tots. Per cert, és una pizzeria excel·lent, fan un menú al migdia, que hi ha sempre cua, i us recomaneu anem que aneu. I la pasta fresca és boníssima. Una mostra de la pasta fresca que fan. Està boníssima. Bé, també recordarem que el Tom de la fruiteria també li va passar algo similar. I bé, des d'aquell moment doncs, la gent doncs, va, sembla que vagi a comprar més, està content. Bé, tal com diu un amic meu, el Matiu, avui fa un dia que fem de carcellers de nosaltres mateixos. Alemanya va dir no a l'extradició per l'acusació de rebel·lió. Tothom al carrer. Bé, comencem. Dolors Basa, Meritxell Serret, Clara Ponsatí, Carme Forcadell, Marta Rovira i Anna Gabriel. Ja fa temps que ens preguntem com és que quasi no es parla d'aquestes dones que han apostat per la República Catalana i que són a la presó o a l'exili. Avui tenim entre nosaltres un grup de dones compromeses, les republicanes, a les que els hi preguntem el perquè d'aquest oblit tan mediàtic com polític vers les nostres dones presoneres i exiliades. Amb tots vosaltres, Mònica Labar, consellera del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Tarragona, que ens adreçarà unes paraules i farà la presentació d'aquest grup de dones. Ella també pertany al grup. Bona tarda. Si se'ns queden, no us oblideu de nosaltres. Si se'ns queden, no us oblideu de nosaltres. Aquestes van ser les últimes paraules de Dolors Bassa abans d'entrar a escoltar el jutge Llarena.
Minuts després, Llarena dictava presó incondicional per ella i per la Carme Forcadell. El mateix dia, Marta Rovira va emprendre el camí cap a l'exili, seguint els passos que ja havien fet la Clara Ponsatí, la Meritxell Serret i l'Anna Gabriel. Això ens porta a plantejar-nos per què va dir aquestes paraules, per què sabia que probablement se la quedaria i que ens oblidaríem d'ella. Doncs avui volem reflexionar sobre aquest oblit de les preses i de les exiliades, alhora que volem reivindicar el paper indispensable de les dones en qualsevol àmbit de la nostra societat. Agraïm moltíssim al CDR de Tarragona que ens hagi convidat a aquest acte d'avui, perquè ens serveix també una mica de presentació del que som les republicanes, que som un col·lectiu de dones, un col·lectiu de dones d'esquerra, que portem temps militant més o menys al partit, però que pensem que és important visibilitzar el paper de les dones en la política, perquè és un paper que queda bastant desaparegut. L'any 1952, Nacions Unides va aprovar la Convenció sobre els Drets Polítics de la Dona, mitjançant la qual se'ns reconeix com a subjecte de drets inalienables i igual a l'home. Malauradament, el seu compliment és desigual i insatisfactori. Encara no veiem en totes les societats aquest respecte efectiu als drets de les dones. De manera més o menys subtil, la dona segueix sent subordinada, discriminada i invisibilitzada en molts llocs. En el nostre propi partit hem tingut a les nostres files dones anònimes i valentes, però també algunes dones insignes, amb noms i cognoms, com Natividad Yarza, que va ser la primera alcaldessa de Catalunya i també d'Espanya, o Dolors Bargalló, que va ser propagandista i dirigent d'Esquerra. Una va morir a l'exili i l'altra, bueno, les dues van morir a l'exili, pobres i exiliades. I no van tenir el mateix tracte que han rebut molts homes. Les coneixíeu, aquestes dues dones? Us sonaven? No. Segur que si us digués noms d'homes que van viure en la mateixa situació, tots en són molt més familiars. Les dones han estat al llarg de la història de les lluites socials i polítiques durament marginades. En els contextos de lluita, sovint se les ha mantingut en un segon pla. No se'ls ha deixat prendre el protagonisme a l'hora de decidir, a l'hora de liderar, a l'hora d'implicar-se. Altres vegades han quedat directament excloses de la presa de decisió i se les ha invisibilitzat, tot i que hi eren. Perquè per les jerarquies dominants, durant molt de temps, el paper subordinat de la dona ni tan sols s'ha posat en dubte. Era una realitat i era una evidència. No s'ha atemptat mai contra, o no s'atemptava en aquella època, contra els drets de les dones, perquè no es podia vulnerar els drets d'algú que a la pràctica no els té aquests drets. I després han patit l'oblit de la història, les dones en general. Qui recorda les dones empresonades, les dones afusellades, les dones exiliades? Només se recorda els homes que van viure les mateixes situacions, quan hi va haver força dones que també van viure-les. Per això avui estem aquí, perquè volem recordar aquestes dones. Meritxell Serret, acusada de malversació i desobediència. Anna Gabriel, de rebel·lió i sedició. Marta Rovira, Clara Ponsatí i Dolors Bassa, per rebel·lió i malversació. Carme Forcadell, encausada per rebel·lió. Quatre d'aquestes dones estan a l'exili i les altres dues estan en presó preventiva. Tant l'exili com la presó preventiva són una injustícia flagrant. Cap dels condicionants per imputar-los aquests delictes és efectiu, és cert. Tenim un exemple clar d'això quan veiem que Alemanya ha desestimat el fet d'extradir el president per rebel·lió, perquè no hi ha evidències d'això. Tot plegat forma part d'una causa general contra l'independentisme, una guerra bruta que no té res a veure ni amb el dret ni amb la justícia. I hi ha un quebrantament permanent del principi de presumpció d'innocència de totes les nostres dones i de tots els nostres homes exiliats i empresonats. Us diré uns quants noms de dona. A veure, quants en coneixeu, eh? Enriqueta Gallinat. La coneixem? A veure, aixequem la mà. Enriqueta Gallinat. Maria Salvo. Frederica Montseny. Aquesta potser sí, no? Aquesta ja la coneixem una mica més. Tomasa Cuevas. Doncs mireu, us explicaré una mica qui era, molt ràpid. Enriqueta Gallinat va ser secretària de l'últim alcalde republicà de Barcelona. Es va exiliar a França i va col·laborar amb les xarxes d'evasió de refugiats tot el temps que va estar allà, refugiats que fugien de l'ocupació nazi. Frederica Montseny, aquesta sí que, va ser la primera ministra espanyola i va ser una figura emblemàtica del moviment obrer. Va exiliar-se a França i va passar per Estats Units, per Mèxic, pel Regne Unit i per Itàlia. Maria Salvo era una activista antifranquista. També es va exiliar a França i va tornar a Espanya al cap d'un temps, on va ser torturada i condemnada a 30 anys de presó. Tomasa Cuevas, després de passar per més de 5 presons,
el 94 va ingressar al centre de les Corts. Després es va exiliar a França, després és 15 anys després, i en tornar va dedicar-se al suport dels presos polítics. Són dones, un exemple d'algunes dones, que n'hi ha moltes més, que han fet molta feina per aquest país, però que en realitat nosaltres no coneixem, o la gran majoria d'elles, no? I la gran majoria dels que som aquí, no les recordem i no les coneixem. I aquest només és un petit exemple de com la història silencia les dones. Les dones republicanes que van viure a l'exili, suportant la manca de reconeixement de la seva tasca. Les dones dissidents de la dictadura, que van patir vexacions, tortures, execucions, i que encara estan enterrades a les fosses aquelles que l'estat espanyol no vol que destapem. Les nostres àvies, que van veure com el món de la república els oferia un futur ple de possibilitats, i tenien un somni que era un futur ple de possibilitats, i que van veure com s'esfumava quan es va substituir tot per un món fosc, un món domèstic fosc de reclusió i de subsistència. Gràcies a totes elles, aquestes dones que ens han precedit, som avui aquí per denunciar un estat que ens obliga, que obliga les nostres representants polítiques a marxar a l'exili per poder seguir pensant lliurement, per poder seguir exercint com a mares. Un estat que empresona la presidenta del Parlament i els membres d'un govern legítim simplement perquè han permès que la població expressi la seva opinió a les urnes. Us llegirem ara, l'Àlex, la nostra companya, us llegirà ara unes paraules de Dolors Bassa de quan encara estava a la presó del Calameco. A la cel·la 68, a la part del costat del llit, hi ha una foto del Montgrí. La seva silueta em recorda cada vesprada i matí la llibertat en majúscules. El vent de tramuntana, el so del blau del mar amb la silueta de les Medes. El perfil del municipi i la plana. El color gris de les pedres. Marró de la terra i verd dels arbusts. Però també el groc de la ginesta i els ilaguers de primavera. No estic amb vosaltres ara, però com diu Virginia Woolf, no hi ha barrera, pany ni forrellat que puguin posar-se a la meva ment. Molts petons a tots i totes. Resistirem. Bé, a continuació parlarem una mica de les presons. De les presons en sabem ben poc, veritat? I de les presons de dones, menys encara. Em sentiu tots? Correcte. Llavors, les dones han patit i pateixen aquestes condicions, condicions més precàries, condicions degudes a que el 7% dels reclusos són dones només, el 93% són homes. L'administració destina aquests recursos econòmics només, o bàsicament, a les presons d'homes. Això ho constaten juristes, investigadores en la matèria, personal penitenciari, i així ho denuncien també. I ho hem pogut comprovar tristament, com deia la companya Mònica, amb les recluses que coneixem injustament, empresonades, la Dolors Bassa i la Carme Forcadell. Gràcies a elles coneixem aquestes condicions, però ben poquet també, perquè els mitjans de comunicació tampoc no fan el mateix reclam o la mateixa difusió que fan amb els altres companys. Les condicions, com he dit, són pitjors, en tots els aspectes, tant en drets de visites com en restriccions en aquestes visites. Les presons a nivell estatal estan geogràficament posades més a fora, o sigui, sense possibilitat d'anar-hi amb mitjans de transport públic, o sigui, amb el cotxe. O sigui, això és un gran greuge comparatiu amb els homes. I les dones pateixen més, és el que diem. Les presons de dones no només són més precàries, no. Sabeu que no hi ha presons segmentades per edat? O senzillament per tipologia de delicte? Els delictes d'homicidis barrejats amb delictes de robatoris menors, quan per exemple hi ha dones embarassades que tenen criatures dins la presó. I aquests menors han d'estar allí. Llavors això és un greuge silenciat absolutament. Vaja, a més, molts estudis conclouen que la gran majoria de preses estan allí perquè venen de famílies estructurades. També perquè han patit violència de gènere i la reprodueixen. I al millor no tenen més mitjans que per poder sobreviure. Llavors, l'administració tampoc afegeix programes de reinserció cap a les dones que tenen un 90% de reinserció positiva
quan fan aquests programes i tornen o surten de les presons. Tampoc no es destinen recursos a polítiques o programes per a víctimes de gènere. Programes d'atenció a la dona amb responsabilitats familiars, com he dit, que tenen criatures a la presó. O simplement en formació de gènere per a treballadors i treballadores penitenciàries, que haurien de tenir una altra mirada per a les dones. Totes aquestes situacions es tradueixen en discriminació positiva absoluta i de retruc invisibilització de la dona. I de ben segur es podrien tractar aquestes mirades diferents. Com, direu? Escoltant les dones, donant veu a les dones, com aquest grup republicà. Per què? Doncs senzillament, potser perquè en les cúpules directives de la presó, si hi haguessin més dones, tinguessin formació de gènere, les coses canviarien. I això ens ho han ensenyat la Dolors Bassa i la Carme Forcadell. M'emociono perquè realment és molt injust. M'he documentat per fer aquesta xerrada i he trobat coses estrepitoses. Per això és cabdal tenir sempre presents a les nostres preses, a les nostres exiliades, perquè és l'única manera de donar veu a la dona, de donar veu a aquesta situació i de denunciar-la. Moltes gràcies. A continuació, la companya Àlex ens llegirà unes paraules de Meritxell Serret. Benvolguda amiga, no sé ben bé qui ets tu que em llegeixes, ni tampoc com adreçar-te. Per tant, permet-me d'entrada aquest grau de confiança i de complicitat, parlant-te de tu i tractant-te d'amiga. Davant aquells que posen en perill i volen desmantellar la nostra llibertat individual i col·lectiva, hem de reaccionar plegades, perquè és el nostre bé més preuat i l'hem de perseverar, de preservar. No podem deixar que la desvirtuïn i la traeixin amb falses idees ni jocs de paraules. Cal que siguem valentes i que tinguem el coratge d'agafar la mà a qui no pensa com tu o com jo, per treballar conjuntament, per a desmuntar les falses idees de qui vol retallar la llibertat comuna, de qui no vol respectar els drets ni la capacitat d'escollir dels altres. Et demano, amiga meva, que facis el pas, perquè les dones hem de ser protagonistes en aquesta lluita que ens faci a tothom més lliure, amb la força de la paraula i del gest. Estic convençuda que tenim la valentia i el coratge que ens ha donat tant de temps de lluita per la igualtat i que traspua amb la nostra sororitat, apuntalant les fermes conviccions democràtiques i els profunds valors de la pau, la generositat, l'enteniment mutu i el respecte i la confiança cap a l'altre. Ambdues sabem que tot el que estem vivint des del 20 de setembre està tenint un impacte molt gran en la major part de la ciutadania. Sobretot la violència policial de l'1 d'octubre i la impunitat de les agressions contra els drets fonamentals. Per això, més que mai, ens hem de cuidar les unes de les altres, especialment pensant en les més joves, perquè el pòsit que quedi no ha de ser de la intolerància, la por, la ràbia o la rancúnia. Saps tan bé com jo que aquests sentiments i actituds no ajuden a construir, no ens permeten créixer. I com bé diu en Lluís Llach, a la seva cançó, cal que neixin flors a cada instant. Per això, entre totes, hem de fer que la nostra societat creixi amb més respecte, més confiança, més amor i més felicitat. És l'única manera que assolirem un país millor. Una república per a tothom i de tothom, amb ciutadanes i ciutadans lliures, perquè no oblidem que aquesta és la fita, sempre ho ha estat, i no ens cansarem de dir-ho ni de perseguir-ho. Rep una forta abraçada de qui t'estima, Meritxell Serret. Lluitem per la igualtat, que lluitar perquè la militància dels partits polítics es feminitzi, que sigui més plural. Cal que les dones prenguem les regnes, que fem un pas endavant, que no siguem sempre nosaltres les que ens quedem a casa amb els nens mentre els homes van a la reunió del partit, la del CDR, la d'Òmnium, l'ANC, etc. Cal que comencem a fer política en femení, que no esperem sempre ser les últimes en parlar a les reunions, que no pensem que això de la política no va amb nosaltres. Hem de fer... Per començar tot això, hem de fer que
tenir sempre present les nostres preses i les nostres exiliades i tenir-les presents també quan surtin o quan tornin. Els homes ho faran amb l'alè de líders i amb projectes al davant. Hem de treballar perquè elles tinguin el mateix futur. La seva gesta heroica de l'1 d'octubre ja ningú l'oblidarà, perquè van fer història. Elles ja són part de la nostra història que transcendirà en el nostre temps. Elles, allà on són, treballen per una república social, feminista, lliure. I som nosaltres les que no podem deixar que se les vegi com a víctimes. Les hem de fer i les hem de reivindicar com a personatges de referència de la nostra història contemporània. El primer pas que podem fer és repetir el seu nom tantes vegades com calgui, perquè ningú les oblidi. És dir-ne els noms sempre que es pugui, recordar-les. Meritxell Serret, exiliada a Bèlgica, Marta Rovira i Anna Gabriel a Suïssa, Clara Ponsatí a Escòcia, Carme Forcadell i Dolors Bassas empresonades ara a Catalunya. Aquestes són les dones que han donat la seva llibertat per assolir un somni col·lectiu. Veient les contundents sentències absolutòries respecte a la rebel·lió, les preses i exiliades han estat injustament imputades i haurien de ser lliures des d'aquest precís moment. Voldríem finalitzar amb una frase que la Maria Dolors Bargalló, que us han parlat abans d'ella, que va ser una de les fundadores de la secció feminista d'RC, va dir ja en el Congrés Mundial de Dones contra la Guerra, que van fer el 19 de juny de 1934, que avui aquesta frase sobta perquè és tan vigent com podia ser llavors. Ella va dir que la nostra unió i les nostres forces reunides serveixin de barrera invencible al terror feixista. No podem perdre ni un instant. Com diu la Carme Forcadell, no estigueu tristos. El nostre empresonament no serà en va. Gaudiu de la vida i de la llibertat. No ens convertiu en víctimes. Som dones, som demòcrates i volem ser lliures. Reivindiqueu-nos. Lluitarem fins que sigueu lliures. Visca Catalunya, visca la República i visca el feminisme. Escrits que ara ens llegirà. Vols venir cap aquí, Anna, si us plau? Hola, molt benvolguts, companys i companyes, a la nostra cita setmanal a la presó. Com sabeu tots, les notícies van que volen. Les d'Espanya, vull dir, amb un tufillo de greix antic i de simònico que no es pot aguantar. Lo del rei en la Corina, per no parlar dels elefants. Lo del gendre, que ja ha demanat vacances fora de presó. L'Arena fent més palès el ridícul de l'Espanya rància. Tot és ranci, atrasat i dolent. I lo que és pitjor,
no es cansen de posar catalans a la presó, a tort i a dret, perquè us recordo que el nostre valent Trapero està litigant per no entrar-hi. Quan en un país normal fora un heroi de medalla i pel·lícula, millor que el Rambo, molt més guapo i discret. Ja li haguessin dat l'Òscar i fet una gran pel·lícula. Doncs a l'Espanya profunda, no. Perquè us recordo que segons vaig llegir al seu moment, les forces de seguretat d'ells ja sabien a través de l'imant el que es tramava a Cambrils. I els nostres Mossos també. Per això van actuar d'aquella forma de pel·lícula, fent pim, pam, pum i net. És veritat, tot això. Per això van... A veure, fins ara. I això va ser el que els va molestar. Coño, estos catalanes nos passen sempre adelante. Eso es lo que els va molestar. No, espera, que mai... Estos catalanes nos pasan siempre adelante. Y eso que no se lo dijimos. Lo que va dir el dia, pues vamos a mirar de meterlos a la cárcel por sedición, rebelión y todo lo que termine en on. A ver si aprenden de una vez que los que mandamos somos nosotros. I amb aquesta estem, de sobresalt amb sobresalt. Com ara, els nostres, treure'ls el sou de diputats per empobrir-los més. No en tenen prou de la multa astronòmica que han tingut que pagar perquè no es quedessin empobrits i sense res. Amb l'apoyo de lo de la multa, no, lo que de tot això, amb l'apoyo dels CC, dels IBIS. Així que renovem les nostres forces, apoyem-nos els uns amb els altres i no defallim, perquè mai ha sigut fàcil la independència d'un país i el nostre s'ho val. Visca la nostra gent i visca Catalunya lliure. Visca! Referèndum o un plebiscit és una votació popular convocada pel poder legislatiu o pel cap d'un estat amb l'objectiu que la ciutadania doni la seva opinió davant d'un determinat tema d'interès general. El divendres passat us vàrem convidar a fer un petit exercici per anar familiaritzant-nos amb la participació ciutadana, fent votacions, referèndums i consultes. Recordarem que el govern d'Espanya i sus secuaces, dins del seu alt nivell de democràcia i llibertat, no toleren aquest tipus de consultes. Van votar un parell d'assumptes, un a nivell nacional i l'altre a nivell de grup o col·lectiu. Bé, doncs ja tenim els resultats. De les 190 persones assistents, el que anomenem cens, ha hagut una participació de vot del 92% i un 8% d'abstenció. Tot un èxit de participació, tant de bo sempre fos així. Els resultats del referèndum nacional, vols que els partits polítics independentistes accionin la república abans d'acabar l'any 2018? Sí. Ha estat 172 vots sí, 2 vots no, 0 vots en blanc, 1 vot nul. Total, 175 vots i 15 abstencions.
Si us sembla bé, comunicarem aquests resultats als partits independentistes perquè tinguin en compte la nostra opinió. L'altra votació va ser algú més d'anar per casa, que van ser una consulta a nivell de grup o col·lectiva de quina daurada... Quina durada et sembla bé que tinguin les trobades que fem a la presó de Tarragona? I, bueno, ha guanyat la de 45 minuts per 83 vots, 30 minuts 56 vots i 60 minuts 33 vots, 0 en blanc i 3 nuls. O sigui, total 175 vots i 15 abstencions. Ha guanyat l'opció de la durada de 45 minuts per un 44%. Comunicarem aquests resultats al grup de treball de la presó perquè ho tinguin en compte i així ho apliquin. El que avui estem allargant. Anirem repetint aquests exercicis de votacions, referèndums i consultes periòdicament i us demanem que qui vulgui pot formular-nos preguntes que sotmetrem a votació popular, democràtica, i anirem fent república. Avui ens visita de nou l'Arnal Pedrós. Ell va néixer a Vallver d'Urgell, un poble de la Plana, al costat de Linyola, Ivars d'Urgell i l'Estany d'Ivars. Li hem demanat que vingui novament perquè ens vam assabentar d'un fet que va passar fa unes setmanes. L'Arnal va anar a assajar amb el seu saxo al passeig de les Palmeres. Uns efectius de la Guàrdia Urbana li van dir que no podia tocar al carrer. Total, que van acabar ficant-li una multa de 100 euros. Com ja sabeu, és molt habitual que quan et posen una multa et diguin que si ho pagues immediatament o abans de 15 dies tindràs un descompte de 50%. Com si compressis unes sabates de rebaixes. Bé, l'Arnal va optar per pagar els 50 euros, que probablement és el que haguéssim fet la majoria de nosaltres. Ha vingut amb el seu saxo i ens interpretarà unes cançons i també ens explicarà la desagradable història pròpia d'un ajuntament ranci i obsolet dirigit pel PSOE, PSC, Ciutadans i PP. Alguns ja m'havíeu vist de fa cosa d'un mes per aquí, que vindré de bones cançons. Doncs pues bueno, el que deia l'Òscar, fa un parell de setmanes, assajant a l'Espai Respecte, que precisament és pel feminisme, aquell, entre el passeig de les Palmeres i el balcó del Mediterrani, però estava assajant allà una tarda, un dimecres o dijous, amb el que va passar a la policia, que no podia tocar, i dic, coi, quin és el problema, que faig soroll, que ocupa la via pública, es veu que els dos. Així que, res, desmunto el saxo, fan mitja volta, tornen a parar. Aquesta vegada és perquè els havia qüestionat, em posen la multa. El que diu, pues això, 100 euros, 50 amb anticipació. És un toc d'atenció, segons ells. Em va quedar clar. Em va quedar clar. I bueno, volia vindre aquí a explicar-vos-ho, comentar-vos-ho, i també dic que estem esperançats perquè arran de la multa pues, vaig publicar una mica al Facebook, vaig tindre molt moviment. Des del grup de... Això plou. Des del grup d'Esquerra, el Pau Ricomàs va contactar amb mi, em va comentar que estàvem preparant una moció, amb el que bueno, va tirar endavant, tots els grups polítics ho van aprovar i sembla que l'Ajuntament està tirant endavant. Esperem que no quedin res. I si no plou, us tocaré una cançó que em sembla que arribarem als 47 minuts que dia l'Òscar. Així que, merci. Thank you.
és el que el repertori romàntic, com pots veure, podes a Catalunya. I bueno, dir això, no? La veritat que vindre no sabia que hi havia l'altaveu i aquesta segona dic, pues, aprofito. Moltes gràcies a tots i res, espero que es torni a veure. Merci. Totes les persones que han vingut a actuar i a col·laborar amb nosaltres ho fan d'una forma totalment desinteressada i amb solidaritat a les causes per les que estem lluitant. Avui creiem que és necessari invertir aquesta injustícia i amb l'aprovació d'aquest incondicional públic et volem lliurar aquest xec que t'entregarà l'Anna de 50 euros. Per dir-ho d'alguna forma, doncs serveix, entre d'altres coses, per aquesta gent tan maca. Moltes gràcies. Això m'ho quedo, però us queria dir que els 50 euros ja els podia acceptar i ho faig per vosaltres i per la causa, així que... Em quedo això, però els 50 euros per la caixa de resistència que em mereix a vosaltres. Si algú vol explicar-nos molt breument alguna de les activitats previstes per... A veure, és que s'ha arribat una notícia a última hora que hi ha molta, molta possibilitat la setmana que ve traslladin a la Carme Forcadell a la presó de Mas Enric aquí a Tarragona. No sabem el dia, no sabem el dia, per això estàvem parlant per telèfon ara perquè estàvem acabant d'aclarir-ho. Vol dir que, òbviament, l'hem de rebre sense interferir, perquè això seria un delicte molt greu que la perjudicaria molt, però sí que la podem preparar una rebuda com s'ha fet a Girona o en altres llocs, fer una via pacífica, que vegi que estem allà, aplaudint-la quan passi, cantar els segadors quan passi, o si veiem una furgoneta tancada que ens pugui sentir, però estigueu atents perquè us trucarem d'un dia per l'altre. No sabem si serà dimarts, si serà dimecres, si serà dilluns, ho sabrem el dia abans. De seguida que ho sabrem, avisarem a tothom i tothom que pugui mobilitzar-la perquè hem de ser molts, molts perquè senti el nostre escalfor. D'acord? Bon vespre i visca la República! Visca!